nostre Puçol del futur. El nostre Puçol del futur està encara per definir. I m'agradaria que tots els components de la corporació municipal, al igual que tots els agents locals, és a dir, sindicats, col·lectius, associacions, persones, obrirem un fòrum i definirem d'una vegada per sempre quin és el Puçol que volem per a l'any 2025. Està encara per definir i pense que aquesta és la pregunta del milió. I pense que aquesta és la pregunta que tenim ja que respondre d'una vegada per totes, governi qui governi. Bé, en un any pense que estem preparats i capacitats per a gestionar el que vaig a dir tot seguit. Evidentment, la primera mesura serà rebaixar el sou dels components de la corporació municipal i llevar la figura de l'assessor. 2, seria que tot el poble poguera disfrutar d'internet a un preu molt baix. Per això estem en condicions d'afirmar la informació que tenim és de la Universitat Jaume I, d'alguns pobles d'ací del País Valencià que també estan portant a terme, com Pego, i tenen wifi per a tota la població. És a dir, amb una despesa mínima, tots, avui en dia, internet és necessari. Per tant, el podíem tindre i gaudir-lo tots a un preu molt considerable. Encara que en el bloc Coalició Compromís per Puçol sabem que no disposarem de molts diners per a fer inversions, si entrem a formar part de la corporació municipal, el que està clar és que sí que acometrem algunes inversions, com pot ser peatonalitzar els carrers comercials del poble, com pot ser Ildefonso Fierro, Santa Teresa i Sant Joan. Aleshores volem soterrar també els contenidors de l'església dels Sant Joans, del nucli antic, també seria una bona mesura, i a la platja tenim que dotar-la d'un dispensari per atendre als malalts i en l'estiu donar-li vida, crear activitats per a que la platja siga un centre d'oci per a tots, menuts i grans. Per tot el que he comentat abans, et demana el vot per al bloc Coalició Compromís per Puçol. Som gent que no hem viscut ni volem viure de la política. Som gent com tu, gent honrada, treballadora i orgullosa de ser de Puçol, orgullosos de ser puçolencs. Ixa és la nostra candidatura i la nostra proposta. Esperem el teu vot el dia 22 de maig pel bloc Coalició Compromís per Puçol. Som com tu.